Vilablareig va recollir diumenge un total de 5.014 euros amb els actes organitzats per la Marató de TV3, que aquest any està dedicada a la investigació de les malalties neurodegeneratives. El casal de la gent gran va acollir el dinar on hi van participar més de 150 persones i la quina solidària on s'hi van afegir unes quantes desenes més fins fer petit aquest nou equipament municipal. 64, 64, 64. La xifra un any més supera l'anterior. L'any 2012, el poble de Vilablareig va recollir per la Marató 3.879 euros. Des de l'Ajuntament, un any més es vol agrair la col·laboració desinteressada tant del Casal de la Gent Gran com de l'Ateneu de la Dona i a tots els col·laboradors i empreses que hi han participat, així com el Club Tenis Taula, que va fer un acte solidari al pavelló durant el matí.